Aquest diumenge s'ha celebrat la 34a edició de la mitja marató Ciutat de Balaguer, una prova atlètica amb distàncies de mitja marató, 10 quilòmetres i la jogging de 5 quilòmetres. Albert Puello, amb un temps d'1 hora 8 minuts i 23 segons, s'ha proclamat campió de la mitja marató. La segona posició ha estat per Mohamed Lamin i la tercera per Xavi Tomasa. En l'apartat femení, victòria d'Elisabeth Martín, amb un temps d'1 hora 23 minuts i 31 segons, seguida de Catherine Chaplin i Núria Sierra. En la modalitat de 10 quilòmetres, el millor temps ha estat per Aleix Sierra del Pedala.cat amb un crono de 31:52, seguit per Juanma Fernández i Raúl Barrios, també del Pedala.cat. En dones, victòria de Núria Ribalta amb 41 minuts i 8 segons, seguida de Maria Gardenyes i Maite Hinojosa del Pedala.cat. Pel que fa finalment a la modalitat de 5 quilòmetres, el pòdium masculí ha estat en la primera posició per Albert Seuba, amb 17 minuts i 6 segons, seguit per Joan Brufal i Jordi Camats. En femení, primera posició per Estel Jordan, amb 19 minuts 33 segons, seguida de Maria Tiscar i Clàudia Pinós. La cursa, de la que han pres part 500 participants, recuperava aquest any el seu traçat, en part urbà i en part per la carretera LB-9047, arribant en la seva modalitat més llarga fins a Gerb. El guanyador, Albert Puello, explicava que després de proclamar-se subcampió europeu en 50 quilòmetres a l'octubre va patir una lesió. Un cop superades les molèsties, ha escollit la mitja de Balaguer per la proximitat al seu domicili. Puello s'ha mostrat content pel resultat i ha definit la prova com una mica dura, però amb molt bon ambient. Sí, muy contento porque tampoco sabía muy bien cómo me iba a encontrar. Sí que tenía muchas ganas, pero claro, la preparación la llevo corta, no he entrenado mucho. Así que hacer hora 8 en este recorrido, que está bien, pero es algo duro, tiene algunos repechos, está bastante bien y me quedo bastante satisfecho. Destacar pues el ambiente de la carrera y toda la gente que corre y nada, y animar a que se siga haciendo y a ver si el año que viene puedo volver. La guanyadora femenina Elisabeth Martín ha explicat que no havia fet mai la prova de Balaguer, però li ha agradat molt. Sí, no l'havia fet mai i és molt xula. La veritat és que no m'esperava fer aquest temps. Una mica de fred, però superbé. Últimament estic fent moltes mitges i res, és la distància que més gaudeixo i bueno, vaig fent mitges. La setmana passada vaig fer la de Granollers i anem fent. Des de l'organització, a càrrec del Runners Balaguer, Josep Maria Marquès ha dit que estan contents perquè ha vingut molta gent de fora. Ha destacat la presència del guanyador com d'altres noms que amb el seu nivell donen rellevància a la prova de Balaguer. Estem molt contents, sobretot pel temps que ha fet, per la gent que ens ha vingut molta gent de fora, a part gent molt bona, gent que ens dona nom amb aquesta cursa. Fa molt temps que estem treballant perquè la cursa estigui federada, perquè vinguin els jutges i perquè ens vingui gent de fora a visitar la nostra ciutat. Sí, la veritat que ha vingut Alberto Puyuelo, és tot un subcampió d'Europa aquí a Balaguer, no l'havíem tingut mai, estem molt contents d'això. Ha vingut també el seu germà, havia guanyat 2 curses, és amic de l'organització, però bueno, tant el Xavi Tomasa com l'Amin són gent d'1 hora 6 a la mitja marató i per tant ens dona un punt de més a la mitja de Balaguer. La matinal, que havia començat amb un escalfament guiat, ha acabat amb l'entrega de premis i amb la recuperació de forces per part dels corredors, amb un esmorzar al que no hi ha faltat la xocolata calenta.